Avui comencem el nou curs polític explicant per què governar d'esquenes a la ciutadania és un error. En aquest vídeo veurem l'explicació del polèmic cas de l'asfalt. Sí, fa principis de setembre ens vam trobar un projecte que ha sortit per la via d'urgència en 15 dies i en resum ens proposa invertir 2 milions d'euros en millorar la via pública, el que és l'asfalt, i també millorar carrers. I aquí ens hem trobat dues coses. Una és millorar l'asfalt, que aquí evidentment que hi ha molts problemes a Blanes de millorar l'asfalt, forats, bonys, i fins i tot part del projecte contempla mesures que vam demanar ja en un ple des d'Iniciativa d'Esquerra Unida, com és solucionar les barreres arquitectòniques per a les persones amb mobilitat reduïda, a fer passos elevats, i tot això ens ho van aprovar i per tant s'ha incorporat també en el projecte. Era una qüestió de democràcia. Enteníem que el projecte més gran de la legislatura no pot sortir per via d'urgència en 15 dies sense preguntar-li absolutament a ningú. I per tant vam convocar totes les associacions de veïns de Blanes que vinguessin, els hem entregat tota la informació, els hi vam ensenyar una mica com anava el projecte, també per recollir les seves propostes, les seves idees i entrar a les esmenes, perquè el que trobem intolerable és que, a més, ja no només que fins i tot no se'ls hi digui i per tant faltant a la participació i a la democràcia, sinó fins i tot fent coses en contra de les mateixes entitats que demanàvem. Per exemple, estem a Calaguidó, el barri clama per una rotonda i l'equip de govern decideix passar-se a la sol·licitud del barri per allà on els ha convingut i fer un projecte que ningú vol, ningú ha demanat i que pot generar més problemes que solucions. A més, mig milió d'euros que van aquí en un projecte que ningú portava en el seu programa electoral, com per exemple també arreglar la riera, el camp de futbol de la ciutat esportiva o tants milions més que estan caient en aquest poble en els darrers 6 mesos i a ningú se li escapa que 6 mesos de les eleccions precisament. El mateix que vam tenir fa 4 anys amb en Trias, tornem a veure-ho amb un altre Josep, no en Trias sinó en Marigó. Una altra forma de fer política és possible. Recuperem Blanes.